Parlam de l'Ajuntament i posteriorment del Consell Insular de Formentera. Antoni Castelló, bon dia. Com ha estat la investidura? Bon dia, Àngela. Avui s'ha viscut a Formentera, com bé tu deies, una jornada clau dins el panorama polític, la constitució de l'Ajuntament de Formentera, que és el precedent del futur Consell de l'Illa, un acte que ha comptat amb la presència de nombrosos ciutadans, així com també representants de tota aquesta nova corporació que han pres possessió avui, també formaran part d'aquest primer Consell de Formentera. La constitució de la institució. Antònia Castelló, molt bon dia. Molt bon dia, Esther. Com tu ben deies al principi, avui s'ha viscut un dia històric i festiu i encara s'està podent viure aquí, a la plaça de Sant Francesc, perquè avui ha quedat finalment constituït el primer Consell de la història de Formentera, una cerimònia en la qual ha pres possessió del càrrec de president del Consell de Formentera. Hem d'anar a fer una volta per les diferents seus electorals per saber com està anant l'ambient. Comencem a Formentera, concretament a Formentera, on hi ha Antònia Castelló. Antònia, bon vespre. Quin ambient hi ha a la seu del PP de Formentera? Bon vespre, ens trobem a la seu del Partit Popular a Formentera, que juntament amb el grup independent donen suport a la candidatura d'IPF al Parlament. El candidat de l'agrupació independent popular de Formentera, Pep Mayans, ha vingut ja fins aquí, fins a la seu del PP, i també el candidat popular a l'Ajuntament Consell de Formentera. De moment, l'ambient és de tranquil·litat a l'espera de comencin a arribar les dades d'escrutini. El PP formenterer s'hi juga molt aquestes eleccions perquè per primera vegada en la història es decidirà qui serà el president i la composició del Consell, del primer Consell de la història de Formentera. A la vegada també el candidat d'IPF al Parlament vol aconseguir revalidar l'escó que ja ha ocupat aquests darrers 4 anys. De moment, nosaltres anirem informant de tot allò que vagi passant aquí. A la seu del PP de Formentera, on segueix la nostra companya Antònia Castelló. Bon vespre de nou des de la seu del Partit Popular a Formentera, aquí veient com transcorre aquesta jornada electoral tan decisiva per a la creació del Consell de Formentera i també per valorar ja les dades de l'enquesta que ha fet IB3. Per això tenim amb nosaltres el candidat popular Juan Acosta al Consell i a l'Ajuntament de l'Illa. Senyor Acosta, bon vespre. Com valora aquestes primeres dades que donarien de 3 a 4 regidors al Partit Popular en aquests comicis? A Formentera ja continua Antònia Castelló. Antònia, bon vespre. No sé si has pogut recollir alguna reacció més. Bon vespre, Jordi. Passen pocs minuts de les 10 del vespre i aquí comencen a arribar ja els primers militants i també comencen a arribar les primeres informacions de l'escrutini de les municipals. Però tenim que recordar que només tenim el 12,9% dels vots escrutats i amb aquests vots escrutats és molt difícil poder valorar encara el que passarà realment. Amb aquesta informació... Moltes gràcies, Antònia Castelló. Antònia, conta'ns. Bon vespre des d'aquí, des del Partit Popular aquí a Formentera. Tenim amb nosaltres en el candidat d'IPF que avui en aquestes eleccions hauria aconseguit reeditar l'escó en el Parlament, l'escó que representa Formentera en el Parlament per segona vegada. Per valorar aquests resultats tenim aquí en el candidat el senyor Mayans. Senyor Mayans, bon vespre. Bona nit. Bona nit. Com valora aquests resultats d'avui de nit? Moltes gràcies, senyor Mayans, per aquesta informació en directe. Nosaltres ho deixem aquí de moment. Moltes gràcies, Antònia.